el CEP, de la mà del Futbol Club Barcelona i la seva associació de veterans, impulsa un programa per a la promoció de l'handbol base a la ciutat de Barcelona. Ho fa sota el nom de Barnhandbol, destinat a nens i nenes de tercer a sisè de primària. El primer pas d'aquesta segona temporada del projecte serà la trobada d'iniciació, que acollirà la Marbella el pròxim 5 de novembre. Diferents estacions amb exercicis específics dinamitzats per un especialista en la matèria, rutines d'atac, jocs de punteria, passades, recepcions i fins i tot partits. Una matinal que serveix de preludi de diferents activitats al llarg del curs dins i fora d'horari lectiu als seus centres escolars i que finalitzarà amb les portes obertes del Palau Blaugrana. La cloenda del Barnhandbol és una experiència única pels joves que podran veure en acció, compartir pista i demanar autògrafs als professionals de l'handbol.